15 tones, aquesta és la xifra recaptada d'aliments a la campanya Fem Comunitat, organitzada pel Punt Solidari amb el suport de 14 entitats de la ciutat. La finalitat d'aquesta iniciativa ha estat recollir el major nombre d'aliments possibles, però sobretot fer comunitat i sensibilitzar la ciutadania sobre la situació que viuen les persones del nostre entorn més proper. Per una part, hi ha una millora de la tassa d'atur, hi ha més gent que està treballant, però per l'altra, i a la vegada, és que els sous són més precaris i són sous, a vegades, o treballs molt temporals. Per tant, encara hi ha moltes famílies de la nostra ciutat que necessiten aquest ajut. Unes jornades com aquestes requereixen una important logística i una gran col·laboració per part de diverses entitats i persones a títol individual. En aquesta campanya han arribat a participar més de 200 voluntaris i voluntàries. Dins la programació que fem amb els nois i noies del grup de Centre Obert d'Adolescents, hem vingut aquí a fer de voluntaris dins del Punt Solidari, a fer la recollida d'aliments que es fa cada any, una vegada a l'any, i hi hem vingut sempre. Pues para colaborar con las necesidades que en estos momentos son reales y estamos viviendo. Este año he participado, los anteriores también he participado algunos años y bueno, para colaborar en lo que podamos, ¿no? La gent gran, pues, encara que poden menys, però quasi bé que col·laboren més, perquè diuen, molts ens diuen que ells ja han passat una època de guerra. Bueno, jo porto pues, des que va començar el Punt Solidari i bé, molt, he participat en totes les recaptes. M'agrada perquè tot el que sigui ajudar una mica, tot, si puc fer alguna cosa per als demés, pues mira, benvingut sigui, no? Pel que fan als productes de més prioritat, han destacat les conserves de peix i tomàquet, llet, oli, pasta, farina, sucre i sal. Los que tenemos trabajo, creo que nuestra obligación es colaborar con los menos favorecidos. Por eso, y yo que soy madre, que tengo dos hijas, no me quiero imaginar lo que sería no poder darles de comer un poquito en condiciones. Ya que yo, gracias a Déu, tinc treball, doncs no costa res ajudar-los amb aliments que és el necessari. Un cop més, els pretencs i pretenques no han faltat a la cita de mostrar la seva solidaritat amb la donació d'aliments en aquesta nova campanya del Punt Solidari.